Benvolguts i benvolgudes. Pot ser per alguns és massa tard per adreçar-me als pares que aquest any heu acompanyat el vostre fill o filla a combregar per primera vegada. Amb tot, sé que en moltes parròquies, a causa de la pandèmia, heu endarrerit la celebració a l'inici d'aquest nou curs. També aquestes ratlles poden anar bé per a aquells pares que, si Déu vol, teniu previst poder-la celebrar durant el nou any. El comentari va a propòsit de l'homilia o sermó d'un mossèn que ell mateix va contar-me. No recordaré les mateixes paraules, no hi fa res. El que interessa és el pensament de fons. El mossèn situava els pares en el marc de la festa i de les preocupacions que porta. Vestits, àpat, convidats, agraïment dels regals, etc. Però jo vull parlar-vos, els digué, d'un regal que només el podeu fer vosaltres i que, si no hi heu pensat, encara hi sou a temps. Suposo que algun pare li ha el sentit religiós de la festa i víctima de la societat de consum devia pensar. Ha arribat l'hora de les crítiques i com que només el capellà té la paraula, caldrà estendre el paraigua. I no fou així. El mossèn sortí amb quelcom impensat i positiu. Em refereixo, proseguí el mossèn, al regal del vostre amor. No de l'amor que teniu als vostres fills, que ho teniu molt clar i no se us ha de recordar, sinó de l'amor que els pares us teniu l'un a l'altre. La sortida del mossèn, que us ha sorprès a molts. El silenci es tallava. L'amor mutu dels pares és un regal que no pot ser suplert per res més ni per ningú més. I en canvi, és necessari per al desenvolupament humà i per l'equilibri del fill. És un regal que dona seguretat als fills. Pot ser que el fill s'esplai més amb la mare que amb el pare o al revés. No hi fa res. Ell intueix que l'amor de la mare està recolzat pel pare i que en el del pare hi llisca el de la mare. Alguns pares han malmès aquest amor de fidelitat i no poden fer aquest regal. Més d'un s'esforça a convèncer-se que res no ha afectat el fill perquè li han raonat reposadament el que feia el cas. Fins i tot, potser l'han portat a un psicòleg perquè li expliqués millor i no li provoqués cap trauma. Ara bé, pregunteu als mestres o els mateixos psicòlegs. L'amor mutu dels esposos és un regal per als fills. Comença sent un regal de Déu que n'heu de fer participants els propis fills. Un amor forjat en el dia a dia amb il·lusions i contradiccions. Un amor pastat amb l'amor de Déu entre la creu i la resurrecció. L'amor matrimonial figura entre els valors de primer ordre a l'hora de pujar els fills. No malmeneu aquest regal, que tard o d'hora us en penedireu. En canvi, amb esforç, amb serenor i esperit de concòrdia, conreeu el vostre amor. Els vostres fills us ho agrairan durant tota la seva vida. Adéu-siau. I fins la setmana vinent, si Déu vol.